Hola, nois i noies, com esteu? Mireu aquesta imatge. Què diu aquesta imatge? Diu Feliç Sant Jordi. Avui comença el mes d'abril i és el mes d'una de les nostres diades, la diada de Sant Jordi. Sabeu quina és? Us en recordeu? Doncs mireu, per celebrar-ho nosaltres a l'escola, encara que estiguem a casa, us proposem una activitat. Però, primer de tot, què és això del Sant Jordi? Voleu que us llegeixi la llegenda? Mireu, escolteu. Diu la llegenda que per les terres de Montblanc hi havia un drac ferotge que tenia aterrida a tota la població de la comarca. El drac, terrible, portava anys devorant persones i ramats sencers de bestiar i ningú podia viure tranquil. Un dia, el rei va decidir buscar una solució al problema. Per poder portar una vida normal, havien d'aconseguir que el drac no tingués gana i per això es va decidir cada dia que oferirien a la bèstia una persona escollida a l'atzar. I així, la resta de vilatans podrien viure tranquils, almenys durant aquest temps. Però la sort va voler que la primera víctima fos la filla del rei. La jove i bella princesa va entrar en desconsol, però també tot el poble que l'estimava i l'adorava varen demanar clemència al pare de la noia. El rei, fidel a les seves decisions, va acceptar el que l'atzar havia marcat i amb tota la seva pena va enviar la seva estimada filla cap a la cova del drac. Però, de sobte, muntant en un cavall blanc, va aparèixer un cavaller. El seu nom era Jordi i venia a salvar la princesa i a tota la població de Montblanc. Va lluitar de la manera més heroica i valenta contra el drac i finalment va aconseguir travessar-lo amb la seva llança. D'aquesta manera, el cavaller no només va vèncer el drac, sinó que va alliberar a tota la població d'aquell horror. El rei, agraït, va oferir-li la seva filla en matrimoni, però el cavaller no va voler acceptar aquest honor. Va agafar el seu cavall blanc i va marxar. Al cap d'uns dies, allà on el cavaller havia matat el drac, hi va néixer un roser de flors vermelles, com la sang del drac vençut. Què us en recordàveu d'aquesta llegenda? És supermaca, però i si nosaltres ens inventem la nostra? Mireu, us proposem un joc i una activitat molt divertida. Us deixem que us inventeu un superconte. És xulo, Aquest conte serà inventat per vosaltres i nosaltres us donarem unes petites ajudes. Estigueu ben atents que us explicarem com escriurem aquest conte. Mireu. Primer, haurem d'inventar-nos un títol. Us en recordeu que a la classe sempre ho diem, Haurem d'inventar-nos un títol. I el conte haurà de tenir unes 5 o 6 línies, més o menys. Quan l'haurem d'entregar i quan ens l'haureu d'enviar? Abans o fins al 16 d'abril. Encara tenim uns dies, Avui estem a dia 1. Com el podreu entregar? Doncs mireu, us en recordeu que a Tecnomaker hem estat treballant les dues classes amb el Word, aquell document que té una W blava i que de sobte ens sortia un full en blanc i podíem escriure amb el teclat? Doncs ho podeu escriure amb aquell teclat i provar tot el que hem practicat a l'escola. O si no, també ho podeu escriure amb un paper i li feu una foto al paper per enviar-nos-ho. A on ho hauran d'enviar els papes i les mames? Doncs mireu, al correu de cada tutora, sí? De la tutora de cada classe. Vale? Aquestes són les normes que haurem de seguir per escriure el nostre conte. Sí? Mireu, però ara us ensenyarem com el començarem a escriure. Mireu. Bé, com us ha dit la Laura, haureu d'escriure un conte d'unes 5 o 6 línies. Però, què necessitem per saber quins seran els nostres personatges? Molt fàcil. Us enviarem
aquest document, que us sortiran aquestes paraules, i haureu d'agafar un dau de casa vostra. Com podeu veure, aquí al costat us surten els daus i amb els números. Llavors, aquí posa tirada 1, personatge 1, i us surten les opcions de personatge: princesa, monstre, reina, nen, cuiner o metgessa. Aquí a la columna del mig posa tirada 2, personatge 2, i tenim rei, nena, príncep, metge, animal i robot. Per últim, a la tercera columna tenim tirada 3, lloc, i tenim ciutat, bosc, castell, parc, poble i escola. Què haurem de fer per saber de què haurem d'escriure el nostre conte? Molt fàcil. Llançarem una primera vegada. Mireu, ens ha tocat el número 2. Doncs jo vaig aquí i busco tirada 1, el número 2 m'ha tocat monstre. Molt bé. El meu primer personatge serà el monstre. Torno a tirar. M'ha tocat el número 6. Vaig a la columna 2, tirada 2, i busco el número 6. Aquí, fins a la columna del mig. M'ha tocat robot. El meu segon personatge serà el robot. Per últim, torno a tirar. Ui, mireu, m'ha tornat a tocar el número 6. Què faig? Vaig a la columna 3, busco el número 6, que està aquí, i del lloc m'ha tocat l'escola. Recordem, primer personatge m'ha tocat el monstre, segon personatge m'ha tocat el robot, i el lloc que m'ha tocat és l'escola. A partir d'aquests dos personatges i lloc, hauré de fer el meu conte. Doncs així ho haureu de fer vosaltres. Haureu de tirar 3 cops fins que sapigueu quins seran els vostres 2 personatges i el lloc on passarà la vostra història o el vostre conte. Bé, doncs esperem que surtin contes molt xulos i molt originals, que estem segures que així serà. Esperem que us ho passeu molt bé escrivint aquests contes i recordeu, el 16 d'abril o abans ens els heu d'enviar al correu de la Laura als alumnes de primer A i en el meu correu, el de la Iolanda, als alumnes de primer B. Sí? Molt bé, va, ànims! Adeu!